bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. During this school year, we were working in our new union. Aquí sí voleu, bueno, és que no sé si voleu en plan. Ho puc posar separat, o sigui, puc primer parlar de l'app i després... Una altra presentació sobre l'aplicació que hem fet aquest any per projecte mSchools. Bueno, això és la pàgina principal de la nostra web i començarem a explicar-vos tot el desenvolupament de la nostra aplicació a través de la memòria. Estamos muy contentos de haber podido llegar a este. Bueno, a ver, que no. Es que nos estamos emocionando. Venga, Gerard, ¿qué piensas tú? Pues que estamos muy contentos de que esta aplicación pueda salir a la luz y que podamos ayudar a otras personas. No sabem encara com hem acabat aquí. Ens vam presentar amb aquest concurs de mSchools pensant, bueno, una cosa més a la que participar, no aspirem a molta cosa i al rebre la notícia dels nostres professors, la veritat és que ens ha sorprès bastant. I pensàvem, bueno, ja hem acabat les classes, ara més tranquils tots, però no. I resulta que havíem quedat finalistes d'aquest concurs. Catbullying ho feien amb l'objectiu de que aquesta sigués un aplicatiu escolar amb el motiu de conscienciació en general de la gent. Avui en dia el bullying és un tema molt actual i que està molt present dia a dia i no ens donem compte. Sobretot, en l'edat d'adolescència el bullying és màximament present. Entre les de pati, de canvi de classe i de més, el trobem per tot arreu. Hem de capgirar la situació perquè això no sigui així. I amb Catbullying donem aquesta iniciativa a la població per a capgirar la situació, no? Per a fer una petita reflexió de les coses que estan malament avui en dia. Mitjançant un joc de preguntes, Catbullying aconsegueix arribar a la gent i que aquesta d'una manera entretinguda pugui donar-se compte de què és el bullying, quins tipus hi ha i com prevenir-nos d'aquests. Nosaltres, amb la nominació de mSchools, ens dona un gran ànim i una gran motivació per a seguir treballant tant en temes de Catbullying com en temes personals. En general, una gran nominació, estem molt contents d'aquesta. Ara li aniré a dir a la meva padrina que Catbullying finalment ha sigut nominat. Padrina, vine aquí. Te recordes de que et vaig dir que estàvem desenvolupant una aplicació mòbil per a mSchools? Sí. Amb l'objectiu de conscienciar la gent sobre temes de bullying en l'actualitat i demés? Sí, me la recordo. T'he d'informar de que finalment Catbullying ha sigut nominat i que passarem a exposar el treball aquest dissabte vinent a la fira de mSchools. Hombre, quina alegria més gran me dones. Una abraçada, oi, quin xiquet més guapo tenim.